Natàlia i ara contestaré les preguntes que em faran alguns dels alumnes de la classe. ¿Quién es el teu gelat preferit? Doncs el meu gelat preferit és el de xocolata, evidentment, i de fet és l'únic que m'agrada. T'agrada anar a comprar? Doncs no m'agrada especialment anar a comprar, la veritat és que prefereixo que tant la roba com el menjar me'l portin a casa per internet. Molt bé. Bueno, Natàlia, tens fills? Doncs no, de moment no tinc fills, i dic de moment, però no tinc cap mena de ganes de tenir-ne en un breu període de temps. Més endavant ja ho veurem. Hola Natàlia, quants anys tens? Doncs tinc 29 anys i d'aquí 20 dies em faig 20 i 10, és a dir, 30, però m'agrada més 20 i 10. Natàlia, ¿cuántos libros le leixes a l'any? Doncs bé, a l'any llegeixo molts llibres, sobretot a l'estiu, perquè l'estiu és quan tinc més temps lliure, però bé, bastants llibres. No et sabria dir un número, però bastants llibres. Sí. Hola Natàlia, qui és el teu plat preferit? Doncs el meu plat preferit són els ous ferrets amb patates fregides. De fet, les patates fregides és el meu plat preferit i sempre que puc en demano o me'n vaig per menjar. Com dormo? Doncs dormo en pijama, al meu llit i de costat, així. Què fas al cap de setmana? Al cap de setmana doncs acostumo a quedar amb els amics, també aprofito per mirar sèries, que m'agrada molt, per llegir i per sortir de festa també una mica. Molt bé, doncs moltes gràcies.